Ja tenim aquí la Marta Botet per parlar de llibres. Preneu bona nota els que teniu entre 7 i 9 anys, perquè la Marta ve carregada de llibres. Aquí va la primera BookTag de lectures de la Marta. Doncs sóc la Marta i torno a estar aquí al Clicat, que avui us porto una BookTag que hem creat amb la Rosa, que és la BookTag dels inicis lectors, on parlarem de les meves primeres lectures i us convido a tots a fer-les vosaltres també a casa. Per tant, anem a veure aquesta BookTag. El primer que us volia explicar és què és una BookTag, perquè pot ser que alguns de vosaltres no ho sapigueu. Una BookTag és una etiqueta lectora. Tag és etiqueta, i en aquest cas estem parlant d'una BookTag, per tant, una etiqueta de llibres. I una etiqueta és el que ens pengem entre nosaltres, els booktubers, que acostumen a ser una sèrie de preguntes relacionades amb els llibres. Ens les anem passant entre nosaltres i d'aquesta manera es van fent famoses i conegudes i les acaba fent la majoria de gent. Per tant, anem a veure com es pot escampar aquesta nova BookTag dels inicis lectors. Anem a començar. La primera pregunta és: primer llibre que em vaig llegir sola? I per això he escollit Tina Superbruixa, el llibre d'encanteris de Kinister, que aquest és un dels millors llibres que he llegit de petita, en guardo un gran record. La Tina, si no la coneixeu, és una de les bruixetes més conegudes en el món dels llibres. És una nena que rep un llibre d'encanteris i aleshores es transforma en bruixa. Té un amic que és el drac Héctor, té un germà, se'n va al món de les bruixes, amb la bruixa Baduixa, viu moltes aventures i la veritat és que em va encantar perquè, com ja vau veure en l'antic programa, m'agraden molt les bruixes i per tant aquesta col·lecció, la veritat és que la vaig disfrutar moltíssim. Té 22 llibres i us recomano que us els llegiu tots perquè valen molt la pena. Primera història d'aventures. I per això he hagut d'escollir Geronimo Stilton, El regne de la fantasia. Aquest llibre... Oh, està molt gastat, pobre, i està super obert i tot, però és que me l'he llegit moltes vegades, l'he deixat amics, l'he obert moltíssimes vegades, he olorat les seves pàgines. Jo crec que tothom se l'hauria de llegir. Si no ho coneixeu, que també és bastant improbable, el Geronimo és un ratolí que un dia el conviden a anar al món de la fantasia, i en aquest món hi ha tot de regnes i cada porta és una entrada i fa una olor diferent. I us el recomano moltíssim. Primera col·lecció o saga a completar. I torno a la Tina i el Geronimo, que de la Tina, ja ho he dit, tinc la col·lecció completa, els 22 llibres, del 0 al 22, i del Geronimo m'he quedat a mitges amb la del Regne de la Fantasia, i també és que tinc molts altres llibres, perquè hi ha la col·lecció de la Thea Stilton, i després hi ha els seus llibres més prims, però, bueno, en tinc molts, tinc una doble filera a la meva prestatgeria de llibres de Geronimo Stilton, per tant, l'he decidit comptar en aquesta pregunta. Següent pregunta, el meu primer amor fictici. I aquí he escollit Harry Potter de J.K. Rowling, que, sí, el Harry, va ser un... És que quan el vaig llegir, doncs, me'n vaig enamorar perquè era un noi mag, era una mica més gran que jo, però vull dir, era potser el personatge que no fos... perquè el Geronimo Stilton és un ratolí, o el Wattpad, doncs, és un ratpenat, i aleshores, doncs, potser és el primer noi que vaig llegir del qual em vaig poder enamorar, i sempre m'ha agradat més el Harry que el Ron, tot i que el Ron també m'agrada, però, no sé, el Harry era el protagonista i era molt especial, i m'agradava molt la seva manera de ser i que és molt bona persona, i bàsicament era mag. Primer llibre que et va fer no poder tancar el llum a la nit. Bé, després de pensar-ho m'ha vingut un llibre clarament al cap, que recordo que em va fer molta por, que és La penya dels tigres de Thomas Brenzina, La casa encantada. No l'he trobat i n'he agafat un altre que em va fer por d'aquesta saga, perquè no sé on el tinc de casa, però recordo que em va fer passar molta por. Recordo que quan van descriure el moment i la casa com era, i com que són així com detectius, doncs hi ha misteris, però hi ha un misteri d'una mort, i em recordava una pel·lícula que em feia por, i recordo que m'ho va fer passar molt malament una nit, que em costava tancar el llum, i em vaig quedar a dormir a casa de la meva àvia, i recordo que vaig passar bastant malament, per això, quan he llegit aquesta pregunta, he sabut clarament que el de La penya dels tigres era el llibre. Primer llibre que t'has llegit en un dia.
Per aquesta pregunta he escollit un llibre... Bueno, l'he afegit a aquesta pregunta perquè em va fer molta il·lusió quan de petita em vaig llegir aquest llibre en un dia, perquè era el meu primer llibre en un dia, i recordo que em va fer sentir com una gran lectora i que llegia molt ràpidament i em va fer molta il·lusió, i és Bad Pat, la casa embruixada. Que és, si no coneixeu el Bad Pat, és un ratpenat que és escriptor i viu amb tres amics seus a una casa i doncs escriu, els llibres estan escrits pel Bad Pat, i escriu doncs les aventures que viu amb els seus amics. Són molt xulos i tenen dibuixos. I recordo que el vaig llegir molt ràpidament un dia d'estiu, que me'l vaig llegir un dia i quan el vaig acabar vaig pensar buah, me l'he llegit en un dia, i em va fer molta il·lusió i em vaig sentir com molt orgullosa d'haver-me'l llegit. Primer llibre en llengua estrangera. Aquest ha estat The No She's Girl in the School d'Edith Blyton. I aquest llibre també em va fer molta il·lusió llegir-me'l perquè és bastant gruixut, 236 pàgines, i me'l vaig llegir tot en anglès amb 10 anys, i recordo que em va fer molta il·lusió perquè vaig pensar que el ser en anglès i no haver-me'n llegit cap, no haver-me llegit cap llibre en anglès que fos tan llarg, doncs també em vaig sentir molt orgullosa de mi mateixa. I la història, que és genial i em va fer que me'l llegís també molt ràpidament, és una noia que viu en una casa i els seus pares són molt rics però no li fan gaire cas, i aleshores ella és molt mal educada i és molt dolenta. Aleshores un dia la decideixen enviar a un internat, i aleshores és la seva vida a l'internat i com intenta ser molt dolenta per poder tornar a casa, i no ho aconsegueix primer, però quan els seus pares la van a buscar perquè fa una cosa horrible que no me'n recordo quina és, aleshores ella diu que està molt bé l'internat i els seus pares se n'han d'entornar. I té una saga bastant llarga. Són un, dos, tres, quatre. Són quatre llibres d'aquesta saga i no me'ls vaig continuar llegint perquè no us trobàvem aquí a Barcelona, però us recomano que si us el llegiu continueu perquè em va agradar molt, i després el vaig recomanar a molta gent i tinc un clip de lectura al blog que també en parlo, per tant, tinc un molt bon record d'aquest llibre. Penúltima pregunta d'aquesta BookTag és: primer llibre que et va fer sentir gran? Donetes, però amb la versió de Geronimo Stilton, que és de Louisa May Alcott. I em va agradar molt aquest llibre. Està fet... aquesta és la versió amb ratolins, però recomano que també us llegiu la versió original. Recordo que aquest llibre em va fer sentir com més gran perquè sabia que era un clàssic, i també eren unes històries que els hi passaven que jo trobava que eren també com de grans, i em va agradar molt llegir-lo. La veritat, em va fer molta pena quan me'l vaig acabar i en tinc un molt bon record. Us recomano que us el llegiu. A mi em va agradar molt, potser és més per noies, però bueno, com vulgueu. I aquest crec que me'l vaig llegir cap als 8 anys o així. Última pregunta: quin llibre tornaries a llegir ara? Jo no sé si em podria decidir, perquè estic molt entre la Tina i el Geronimo, perquè si haguessis de resumir la meva infantesa en uns llibres, doncs serien aquests dos, clarament, perquè si penso en un llibre de quan era petita, sempre dic Geronimo i Tina, i em costaria molt decidir-me. Recordo que el Geronimo em va agradar encara més i se'm va ficar encara més quan vaig veure el musical que van fer, que vaig anar amb la meva i amb els meus cosins, i quan veia tot el que havia llegit en el llibre representat en teatre, que recordo que em va fer molta impressió i em va agradar molt, el vaig veure dos cops, ens vam comprar el disc, ens vam aprendre les cançons, i em va agradar molt, però al mateix temps la Tina, doncs, no sé, al ser una col·lecció tan llarga, doncs, he viscut moltes aventures amb ella i és com si fos una amiga meva. Per tant, no crec que em pugui decidir i em quedaria entre aquests dos. Però ara us toca a vosaltres i veure quin és el llibre que us tornaríeu a llegir. Espero que us hagi agradat. Ens veiem en el següent Lectures de la Marta. Adeu!